A tu, com se't passen els estius? Quan era xiquet, eren inacabables els dies. No s'acabaven mai i el temps passava molt lentament. I ara, com penses que se't passen? Ara em fa la impressió de que els dies volen i un estiu passa com un sospir. Per què penses que ara se'ns passarà tan ràpid el temps? Jo penso que en el nostre cervell funciona com un ordinador. I això com és? Doncs quan la informació és nova, el cervell gasta més energia en processar-la. Prestem més atenció i registrem més detalls de quan l'experiència és repetida. És com un dia normal de classe, que se'ns passa d'una manera inacabable. I quan estem fent el que ens agrada, se'ns passa el temps molt més ràpid. Te'n recordes quan eren xicotets i gaudíem de cada moment? Sense les classes avorrides, sense exàmens, sense professors irritants... La vida era més fàcil i divertida. M'agradaria tornar a aquests temps. Però pensa, quan ens fem majors podrem conduir. Els altres avantatges que hi ha, per exemple, tindre casa pròpia, treballar, una parella, fills... No, fills no! Per molts avantatges que tinga ser major, és millor ser xicotet. Per què? Doncs estàs tot el dia jugant, tens més deures, els exàmens són més fàcils i no tenim tantes preocupacions. És veritat, perquè a més tens més temps lliure per a jugar en el parc amb els amics o per a jugar als videojocs. Veus? Si és que sempre tinc raó. Ser xicotet és millor.